Bé, el relat que hem sentit fins ara és que el PP efectivament ha sigut el gran vencedor d'aquestes eleccions, ha reforçat la seva majoria, se situa en un 33% del vot. El Partit Socialista se conforma i pareix que està supercontent en un 22%. El Partit Socialista era alternativa de govern en un 22%, evidentment no és alternativa de govern i sembla que està molt lluny de poder ser-ho. Podemos i Esquerra Unida, ECO a nivell d'estat s'ha quedat apenas a un punt del Partit Socialista, és a dir, que dins d'aquest sector de l'esquerra progressista pràcticament hi ha un empat tècnic entre el Partit Socialista i Podemos i Esquerra Unida, ECO. El que sí que és cert i és innegable és que les expectatives que marcaven totes les enquestes després d'afegir a Esquerra Unida a aquesta coalició no han donat els resultats que s'esperaven. I per tant, pense que és lícit i és correcte fer una crítica a la campanya, al plantejament que s'ha fet, que no s'ha sabut aprofitar aquest moment d'esperança en bona part de la població, sobretot no s'ha sabut fidelitzar el vot jove que se va abstindre aquest dia. I això, evidentment, només se pot aixecar errors propis i no tenim, d'alguna manera, excusa en què no s'han fet bé les coses en campanya. Sí que és cert que els dos grans partits que han monopolitzat la política espanyola en els últims, pràcticament en tot el període democràtic, han sigut capaços de fer una campanya que no s'ha parlat de propostes en absolut. Seria difícil recordar propostes programàtiques que s'han fet en aquesta campanya i han sigut capaços de portar-lo allà on estan més còmodes. I és el Partit Socialista, pràcticament la campanya que ha fet ha sigut criticar els únics aliats possibles que anava a tindre, veia perillar la seva hegemonia en l'esquerra i ha intentat d'alguna manera fer la mateixa campanya de la por que ha fet el Partit Popular i ho ha aconseguit en part perquè evidentment hi ha hagut un sector de l'electorat que no ha donat la seva confiança a la iniciativa Podemos Esquerra Unida. Concretament, l'anàlisi de que el PP no ha patit els casos de corrupció que té, jo el compartisc. O sigui, el PP té 100 imputats en la Comunitat Valenciana i no ha patit aquest desgast que en altres societats, diguem-ne, més avançades, diria jo, democràticament, tindria el que un partit polític no sols tinguera aquesta quantitat d'imputats, sinó tinguera consellers condenats en fets tan sumament negatius com el conseller Blasco o el senyor Cotino o casos com l'intent d'amagar la informació de l'accident del Metre, l'impressionant palmarès del ministre de l'Interior utilitzant els aparatos de l'Estat per atacar els seus enemics polítics, els casos de finançament il·legal. Tot això no ha tingut les repercussions electorals que serien previsibles, tot al contrari, un partit de l'òrbita ideològica del PP com a Ciudadanos ha perdut vots mentre que el PP n'ha guanyat. I això, des del punt de vista de qualsevol demòcrata, en el meu cas, o de qualsevol persona que vulgui estar en la política des d'una posició, diguem-ne, d'autocrítica dels propis partits, tindria que ser fins i tot l'autocrítica que farà el PP. Junt d'això, el PP mantén en les seues llistes imputats. Junt d'això, i en nous casos, avui mateix el president de Palma de Mallorca, imputats del PP en la llista d'Alacant, en aquesta mateixa notícia, en la llista d'Alacant no, en la llista de València, en la mateixa notícia la senyora vicepresidenta ho dia. Vull dir que tot això d'alguna manera, i continuen, el senyor president estava dient del PP de Palma de Mallorca, avui mateix ha tingut que dimitir perquè ha saltat un altre cas, també utilitzant la policia local per a espiar els seus enemics polítics, com diuen ells, fins i tot gravacions que posen en qüestió òrgans de l'Estat com la Fiscalia, la Justícia, i en comptes d'investigar o fer dimitir immediatament al ministre d'Interior, que és precisament el que ha de controlar la puresa de les eleccions, junt d'això, aquí estem no sé quants dies després de que hagin transcendit aquestes declaracions i això no ha passat. O sigui, jo vull dir que en això que compartisc en que estem en una situació que no és el desitjable en un estat democràtic. Quan un partit en el poder fa tot això, m'agradaria sentir les crítiques a Venezuela que han estat
reiterant-se durant tot aquest temps en els mitjans de comunicació, doncs tot això és una Venezuela però multiplicat per 10. O sigui, que vostè reafirma les paraules de Mónica Oltra. Si vostè va dir l'entrecomillat, vostè insulta als votants del PP, no. Jo el que dic és, en un estat democràtic, qualsevol d'estes fets coneguts tindria una repercussió en el vot. Sembla que aquí no la té. I seria, i per a mi és preocupant que això passe per dues qüestions, perquè d'alguna manera està donant peu a que se pugui entendre efectivament aquesta qüestió de que faça el que faça el que està en el poder, encara que s'ha demostrat casos de corrupció política, de finançament il·legal, d'utilització dels aparells de l'Estat contra els teus adversaris polítics, això l'electorat no li sembla suficientment greu. De moment no estan demostrades, són moltes suposicions, molts articles de premsa, les gravacions que se senta un ministre de l'Interior. Però és que una cosa és que vostè se sentencia. Jo no he sentit al ministre de l'Interior negant que aquestes gravacions siguin certes, que siguin falses les gravacions o estiguin manipulades. Jo no l'he sentit al senyor ministre de l'Interior, el qual, independentment de que això comporte un procés judicial i una sentència, això és un fet suficientment greu perquè el ministre de l'Interior no estiguera ara exercint les seves funcions. I jo dic que si aquest és l'exemple que se dona des del poder polític, jo lamento molt que els resultats siguin aquests, i qualsevol demòcrata hauria de lamentar que un comportament d'aquest calat, d'aquesta importància, no tingueren una repercussió en les votacions. Valore molt aquesta opinió, i a més és compartida per companys de la coalició, de que una coalició dels grups polítics que conformem a la Valenciana o Podemos, Izquierda Unida, ECO, no és una resposta adequada. De fet, podria ser una possible explicació de que no s'ha sumat, no és que s'ha de restar, però no s'ha sumat, i aquesta reflexió cal fer-la, perquè cada un té un perfil i podria ser que tingués raó en aquest aspecte. Ara, els mateixos arguments valen per ara que ja s'ha consolidat partits en l'espectre de la dreta ideològica com Ciudadanos, o en l'espectre de l'esquerra com Podemos o el mateix Compromís. Jo crec que és hora de que els partits que heu dominat la política tingueu clar que aquestes confluències són necessàries no sols a nivell electoral sinó a nivell postelectoral, i ahir jo crec que tots tenim que fer un esforç. Compromís el va fer en desembre, va fer un intent d'última hora perquè s'arribara a un acord d'esquerres a nivell d'estat. Se pot al·legar que va ser tard, que va ser puntual, pensaven que no teníem aquesta responsabilitat, però nosaltres el vam fer. Crec que ara toca arribar a un acord, evitar unes terceres eleccions, crec que és possible, i només sumant podem veure que no va ser possible un govern del PP. No va ser possible, com vostè ha donat per descantat, a no ser que els dos partits que han dit per activa i per passiva que no van donar-li recolzament, li'n donen. Per tant, el Partit Popular ha guanyat les eleccions en número de vots, però no pot constituir un govern per a continuar aplicant unes polítiques que almenys en el procés electoral els altres partits han criticat durament. Quines solucions possibles hi ha? Solucions possibles n'hi ha moltes. Les línies roges que s'han marcat fins ara jo crec que han esclatat totes. El Partit Popular pot negociar en els separatistes bascos o en els separatistes catalans, o pot ajudar-lo el PSOE abstenint el PNV, com vostè sap. El PNV no és separatista basco. Vostè sap, té un sector independentista que va llançar una iniciativa com el Plan Ibarretxe que demanava la independència. És a dir, el PNV havent sumat nosaltres també. No, vull dir que el PNV no és línia roja per a nosaltres. Bé, no, si jo no li dic per al PSOE, jo dic per al PP. És a dir, que el panorama polític actual, les línies roges que han plantejat alguns partits fins ara no valen absolutament de res, i jo crec que és el moment del diàleg i el moment de negociar programes de govern que satisfaguen la major part de la població. En aquest sentit, crec que hi ha
una majoria de la població que està en contra de les polítiques del Partit Popular en Per tema què educatiu. els hem donat una segona oportunitat? Si ja havia esa majoria en l'anterior legislatura i més ampla. El PSOE, I qui ha donat la segona el PSOE té la seva narració, el Podemos té la seva narració, el PP té la seva narració, Ciudadanos té la seva narració. Però el que és evident és que qui tenia la responsabilitat d'aconseguir aquests acords, que era el Partit Socialista, no ho va aconseguir per mèrits propis o per demèrits dels demés, però va ser el Partit Socialista qui va donar un pas al front i no va aconseguir els seus objectius. Ara se pot dir que la culpa és del maestre Armero, però va ser el Partit Popular, Pedro Sánchez, que va dir jo dono un pas al front perquè tinc els recolzaments suficients. No va ser lo suficientment hàbil, o els altres van ser maldestres i no va aconseguir, però bueno, això és un passat. Jo estic parlant del present. Dic que en la situació política actual la situació que se dona és que no hi ha línies roges i que per una volta, i això m'alegra igual que haver sumat a una coalició que efectivament hi ha diversitats, m'alegra que per fi en la política espanyola aquestes diversitats siguin majors i que hi hagi partits com Ciudadanos, com Podemos o com el mateix Compromís que puguen aportar solucions comuns i que puguen compartir i consensuar les respostes que necessita la ciutadania, sempre sobre la base de que crec que han hagut polítiques concretes del PP que tenen el rebuig de la immensa majoria de la societat. Recordeu que el Partit Popular es va negar a assumir la seva responsabilitat com a partit més votat d'intentar constituir govern, i el Partit Socialista, que la va assumir, no va ser capaç de fer-ho. La narració que fan és la culpa és de l'altre, però nosaltres tenim exemples tant en València com aquí en Sant Joan de com s'intenta fer un pacte que tinga èxit. El senyor Sánchez, per la seva inexperiència o perquè no podia o perquè no el van deixar, va ser incapaç de fer les coses bé, que és posar-se d'acord primer en la força més votada després de la seva i a continuació sumar altres forces. Ell va començar la casa per la teulada i li va caure damunt, com és habitual, i aquest és el relat que qualsevol persona que estiga mínimament informada pot entendre. El senyor Mariano Rajoy el que va fer és dir que ell era incapaç de sumar voluntats, també tindria que fer-se obore, perquè aquí diuen que els que donen por són els de Podemos o Compromís. A mi me dona por tindre un deute d'un bilió d'euros a nivell estatal o 45.000 milions a nivell autonòmic. Això sí que me dona molta por, perquè això és haver hipotecat el nostre futur en unes polítiques que a més van contra la gent. I això no ho ha fet Podemos, ni ho ha fet Compromís, ni ho ha fet Ciudadanos, sinó que ho ha fet un partit concret. Ha fet unes polítiques d'endeutament absolutament irresponsables. Tinguem en compte que ara mateixa, quan el petroli està durant aquest període a 23 euros el tonell de Brent, a 23 dòlars, perdó, i no arribarà a passar 70, estem en aquestes condicions econòmiques d'endeutament continu i que l'interès és zero. Si només pujara un punt l'interès, cosa molt previsible, el que tindria que pagar l'estat espanyol d'interessos seria uns 10.000 milions, les retallades de 3 anys. El partit irresponsable que me dona tanta por és eixe, el que ha agarrat els diners de la vedriola de les pensions i després de selecció, precisament, 8.000 milions més, i ha buidat aquesta vedriola de les pensions, que és pràcticament l'únic subsidi que està mantenint a bona part de les famílies perquè els fills i els nets estan sense treballar. Per tant, qui dona por? A mi me dona moltíssima por que se tornen a repetir les situacions, les polítiques que el PP ha mantingut durant aquests 4 anys, i per tant sí que m'agradaria que des d'altres opcions polítiques se buscaren acords que canviaran aquestes polítiques. La gent del PP és que efectivament ells són un conglomerat únic, no tenen 23 partits, sinó només que en tenen un, però afortunadament també n'hi ha molta diversitat en el PP, perquè el sector majoritari no segueix el sector que s'ha dedicat a robar, directament a robar de les arques públiques, encara que és un sector dins del PP, és que estan ja juzgats, és que estan en procés, però dins del PP encara queda un sector que és, diguem-ne, que no està ni implicat ni en procediments de corrupció política. Per tant, a mi el que em preocupa són les polítiques, sobretot, perquè afecten directament a la gent, i aquestes polítiques que me dona terror és que el PP continua aplicant-les en el mateix rigor que les aplica fins ara. Per tant, aquesta seria la primera reflexió. La segona
és què passarà d'ací endavant? Doncs d'ací endavant n'hi ha dues possibilitats, crec jo, que se donen. Una possibilitat és que els partits continuen buscant el seu interès particular i no l'interès general. I això és una cosa que s'està veient ja. En quin sentit? En sentit de protegir-se el seu caladero de vots, fent missatges que van dirigits més al seu electorat o possible electorat per als pròxims mesos, o que van a donar solucions i arribar a acords seriosos sobre polítiques. Jo no sé si el Partit Socialista al final s'abstindrà perquè el Partit Popular pugui governar. El que sí sé és que si el Partit Popular governa en les mateixes polítiques que ha portat fins ara, el Partit Socialista ho tindrà molt difícil de donar continuïtat a aquesta narració que ha tingut fins ara de que la culpa la tenia el maestro Armero. El Partit Socialista ara mateix és responsable de que les polítiques del Partit Popular se continuen aplicant o no. I sense trampes, perquè ara el Partit Popular diu no, és que estamos a favor de la pública i de la concertada. Pues bé, el pollo que ha muntat la concertada teledirigida per el PP, que ha sigut bàsicament la seva campanya aquí, anava bàsicament perquè s'han retallat 37 unitats de primària. 37 unitats i s'han creat 34, diferència 3 unitats. 3 unitats de primària. El Partit Popular en els últims 3 anys està al voltant de 100 i pico unitats de primària que va anul·lar en l'última legislatura en escoles concertades. En escoles públiques el número de professors i unitats, el professor està al voltant de 3.000. I el Partit Popular diu que defensa l'escola pública. El Partit Popular ha treballat contra l'escola pública, però també contra l'escola concertada. I el pollo que han muntat, objectivament, si el senyor David vol buscar els datos, és perquè hi ha una diferència de 3 unitats d'un curs respecte de l'altre. I perquè des del govern de la Generalitat Valenciana se vol fer complir la llei. Si hi ha una norma que diu la ràtio que ha de tindre l'ensenyament, o si no s'ha de cobrar d'un servei que està finançat per la pròpia conselleria, el que no pot fer ningú prestador d'aquest servei és cobrar per un servei que ja està concertat i per tant pagat per la Generalitat. Per tant, a mi me'n dona por els partits que apliquen polítiques que van contra la gent i els partits que utilitzen les institucions, entre altres mitjans de comunicació. Per cert, A3 Media, un grup poderós de comunicació que estava en aquestes converses que el senyor David diu que no ha discutit que siguin certes, el responsable de seguretat de l'editorial Planeta, accionista de A3 Media, accionista majoritària, propietat del senyor Lara, militant del Partit Popular, era el que tenia que replegar aquestes proves contra els seus enemics polítics. En aquests mitjans, dia sí, dia també, se reparteixen mentides que els jutges han rebutjat en infinitat d'ocasions sense que hi hagi ninguna actuació per part de la Fiscalia contra aquestes persones, ni tan sols s'hagi evitat que una mentira repetida 1000 voltes al final, com dia Goebbels, se convertisca en una veritat. Això també a mi em dona por que una democràcia que necessita d'informació veraç estiga en un sistema informatiu monopolitzat en bona part i que les mentides siguin repetides tant per periodistes a sou com el senyor Inda o el senyor Maruenda com per polítics que bàsicament se dediquen a mentir i mentir sense cap vergonya i sense cap responsabilitat. Un sistema democràtic se basa sobre una informació veraç i uns mitjans de comunicació que siguin els més objectius possibles. I això aquí també està lluny de ser una realitat.